Darrere de cada viatge hi ha una gran història. La nostra va començar fa més de 110 anys amb un somni: connectar persones i camins. I allò que va néixer com un somni, avui és una gran empresa familiar compromesa a oferir-te un transport segur, eficient, accessible, sostenible, modern i còmode, perquè viatjar en autobús és molt més que moure's d'un lloc a un altre. I és que, darrere de cada viatge, hi ha una gran història, la teva. Una història que parla de retrobaments, d'aventures, de nous inicis, de records per crear, de riures compartits, de projectes increïbles, d'esperança, d'esforç, d'il·lusió, d'emoció o de la tranquil·litat de tornar a casa. Durant més d'un segle, hem testimoniat totes les vostres històries al llarg de generacions i, encara que hem vist créixer ciutats i canviar paisatges, sempre hem preservat la nostra promesa: acompanyar-te en el camí. Això ha estat possible gràcies a un equip excepcional. Professionals amb gran experiència, dedicació i somriure que fan que cada trajecte sigui únic. El seu compromís i entusiasme ens ha conduït fins aquí i amb aquesta mateixa passió tenim la certesa que podem continuar millorant la teva experiència. Per això, amb l'aprenentatge del passat, la innovació del futur i el respecte pel planeta, seguirem sumant avenços a la nostra flota i quilòmetres a les nostres rutes per portar-te encara més lluny amb cadascuna de les teves noves històries. IFE, més de 110 anys viatjant amb tu perquè la teva història ens mou. Gràcies per formar part d'aquest viatge.